3, 2, 1, ja. Bon dia, Catalunya. Són 3:45 del matí, anem cap al gimnàs. Per vosaltres haurà passat una setmana entre vídeo i vídeo, o 8 dies. Per mi han passat 2 setmanes i mitja. L'altre vídeo el vaig gravar entre el 18 i el 20 de febrer, més o menys. Avui ja som a 9 de març, o sigui, vaig gravar un divendres, em sembla, i al cap de 3 setmanes ja som a dilluns i estic gravant aquest vídeo, o sigui, déu-n'hi-do el que ha passat. Avanços, Heavy Duty. M'he estat informant més, he estat practicant. Els últims dies, l'última setmana, no he pogut entrenar amb molta intensitat, amb gaire intensitat, ja que em vaig posar malalt, vaig tenir una mica de gastroenteritis o similar, vaig tenir vòmits i no vaig fer bé de ventre, però bé, això és una altra història. No hi ha excuses, seguim tirant. I jo pensava que no funcionava per això, perquè no estava del tot bé, però bé, ara ja m'he recuperat i estic tirant bé. I estic fent Power Duty, o sigui, per això us preguntareu per què no he fet bàsics, en aquest bàsic no he fet tempo, i a més no he fet 4 segons de negativa, 2 de pausa i 4 de concèntrica. Això és tan simple com que... em sembla una línia amb aquesta llum verda del semàfor. Això és tan simple com que vull millorar els bàsics i llavors faré dues tongades de bàsics, o sigui, faré freqüència 2 dels bàsics, i faré una tongada amb tempo i una tongada sense tempo, i el tempo el faré de Heavy Duty, i així aprofitem i fem doble estratègia, no? Fas un bàsic amb tempo i a més el fas de Heavy Duty, o sigui, fas 2 en 1. I la resta li dic Power Duty, ja que farem poc volum d'entrenament i a part de fer poc volum d'entrenament amb els accessoris, el farem tot amb tempo. Espero que ho hagueu entès. Si no, ja ho aniré aclarint en els següents vídeos, o aclarant, crec que és aclarint, i em direu, ens veiem al gimnàs. Aquí sí que fem el tempo 4-2-4, 4 excèntrica, 2 de pausa, 4 concèntrica, va, 60 pounds. Sí, molt bé. A partir d'ara tot l'entrenament serà d'una sola sèrie per exercici, si no seria Heavy Duty ni tindria res de similar, l'únic que tindria Heavy Duty serien els tempos, i no em fa gràcia això. Hem fet la banca, ha sortit prou bé. Tenim present que últimament estava fent amb tempo, no tirava màxima, no tirava top set. 95/1 ja és 95% de l'URM, no pot sortir qualsevol dia, així que hagi sortit avui està molt bé. El press inclinat amb manovella és molt còmode. El que passava abans és que quan feia el tempo el feia massa lent. Ara ja començo a controlar el 4-2-4, molt millor. Passem a pec deck, obertures inclinades a màquina i ja haurem acabat per pit. No fa falta fer gaire més, la veritat. Aquest és el dia principal de pit. 5 sèries ja és més que suficient. Un segon, que sembla que cau al banc. Va, fotem-li. Controlat, 4-2-4, tempo. Sempre controlat per evitar inèrcies. Va. Una més. Bé, passem a això ja el corona pel pit superior.
Aquesta màquina ja la coneixeu. Què dir? Doncs a les adduccions, al ser màquina, al ser guiat, jo recomano que us es protegin, sobretot a la Pegdeck. És molt còmode i us serveix per fer forçades i fotre més intensitat. Aquí és més complicat, però sempre es pot ajudar una des del costat, fent una mica de força amb els braços. Si no, no serà amb les cames, no? Però ja m'enteneu. I fotem, va, una sèrie, amb el mateix tempo tot. Takes me back in time to laughter and long nights we left behind. We were up wild under open skies, chasing horizons with open eyes. No us ho he dit, però si us sembla que estigui anant amb poques repeticions més en un exercici d'adducció, perquè el meu menys recomanava entre 6 i 10 repeticions, és el que estem provant. Ara n'he fet 6, així que haurem de mantenir el pes al llarg de la setmana i anar pujant repeticions mica en mica. Passem a espatlla. Bé, ara efectes pràctics sembla que pugui fer més fit, però ja el tinc congestionat, està dur com una pedra. L'únic que faríem seria acumular volum escombraria. Hem fet 5 sèries, és més que suficient. Fins i tot és un volum relativament alt per ser heavy duty. Passem a les versions laterals, al king de l'espatlla, i ja està. Tempo 4/4, com sempre. Pugem lent, pausem, baixem lent. The skyline's glowing, takes me back in time to laughter and long nights we left behind. We were young, under open Última. skies, chasing horizons with open eyes. Fem un drop per rematar l'espatlla, que només avui farem 2 sèries d'espatlla. Així rematem. No fem una gaire. Ja passar. Això és mortal, per l'espatlla. Buah. Es nota bé, es veu bé. Una sola sèrie. Tret al deltoide anterior amb els presos. Ara li fotem canya medial i ja serà suficient. Un altre exercici. Versions laterals declinades. A mi m'encanta. Ja que aïa moltíssim l'espatlla. Farem 4,5 quilos, que és demoledor. Mentre descanso per l'altra espatlla, descanso una mica entre sèrie i sèrie per tal de no anar totalment fatigat del sistema nerviós i del cardio. Us diré que aquest exercici va molt bé perquè quan estàs a sota no relaxes com una versió lateral tradicional en què a sota no hi ha tensió. Aquí tota l'estona hi ha tensió i això doncs es nota. I dalt de tot, doncs, el punt mig és on hi ha més tensió, no dalt de tot. Per tant, és una variant força interessant, no falta politge, no fa falta muntar res, és molt ràpid, es pot fer a qualsevol lloc, podeu fer fins i tot a casa amb res. Jo estic fent amb 4,5 kg, 10 pounds, i és suficient. Passem a l'altra espatlla, va. Simplement us heu de declinar una mica i ja està.
Bé, si us he de ser sincer, l'entrenament no s'està fent gens dur, o sigui, està sent molt intens. Cada sèrie m'està exigint molt d'esforç i moltes demandes i molta concentració, però aquesta serà la 8ª sèrie i l'antepenúltima d'entrenament, i trobo que està sent formidable, ja que hem aplicat molta intensitat, estem mantenint marques, estem tirant pesos raonables, estem congestionant, tot i que només portem 7 sèries, 5 de pit i 2 d'espatlla, ja tinc l'espatlla força congestionada. I a més no és duríssim, no és allò que fas volum i et vas desgastant i et vas una matada. I acabarem amb un entrenament força ràpid, un entrenament de powerbuilding, que podria dur 2 hores i mitja, el farem amb 1 hora i quart, potser. O sigui, en aquest cas, una borrada el que hem reduït el temps i és espectacular, la veritat. Faig una aproximació amb pres sencers, ja que no hem tocat el tríceps del tot encara, sí que hem fet amb presos, però no està suficient. Així que fem una aproximació i us fixeu bé amb la tècnica i jo calibro bé la tècnica. Va, 15 quilos, no fa falta més, ja que la tècnica és molt polida. Estem aquí darrere i mantenim tensió constant. Tanta tensió, és demolador pel tríceps, però és 3 sèries, aquesta és la primera. No sé si ho he dit abans, però la idea és estimular, no pas aniquilar. Fem molta intensitat, activem bé el múscul, enviem l'estímul i fora, no fa falta ni congestionar excessivament. Congestionar tampoc no porta hipertròfia, l'important és l'estrès mecànic. I tampoc fa falta destrossar-lo perquè després trigarem molt en recuperar-nos. Bé, passem a aquesta extensió katana bilateral amb els 2 cables, amb aquesta politja triangular que és una meravella tant per fer extensió katana o curva Yesian o adduccions amb politja que té suport. La gràcia aquí és que podem fer-ho bilateral, així ens estalviem molt de temps i que una sèrie no afecti l'altra. Poc pes, molt controlat, relativament poc pes, el necessari i ja està. Va! I baixem lent. Si vull fer una altra, que no estigui controlada. Molt bona. Arribats a aquest punt ja hauríem de tenir la porra ultracongestionada, menys el tríceps, el bíceps no, però el tríceps sí. Falten fondos en paral·leles, hem acabat aquest entrenament que està sent una barbaritat, brutal. Molt bé, l'últim exercici de rutina, farem uns fondos en paral·leles. La gràcia d'aquest exercici és, quan estem en fondos agafats, a part de baixar recte, tirar el colze una mica enrere per estimular més el tríceps, com si féssim una extensió. I bé, menys parlar i més demostracions. No crec que em faci gaires, ja estic cremat, no tinc gaire pràctica amb aquest exercici, però alguna cosa farem. Va! Si m'hauria de tirar una mica més endavant per estar més còmode. Ara millor. I la gràcia també, pel que veig, és mirar endavant, no mirar cap avall, perquè si mires cap avall foques massa en el pit. Si mires endavant, és el colze una mica enrere i baixes com si fes una extensió. Espero que us hagi agradat el vídeo, ens veiem aviat. Salut i força al Canut!